La presidenta de l'Aula d'Extensió Universitària, Sílvia López, s'ha fet amb el Premi Ciutat de Calella 2016. López és llicenciada en Història de l'Art i en Antropologia Social per la Universitat de Barcelona. Molt vinculada a projectes de voluntariat, ha participat en l'alfabetització de persones immigrants, a la inserció social de persones amb discapacitat física i també en l'àmbit cultural. L'any 2010 va impulsar i crear l'Aula d'Extensió Universitària de Calella. López ha dedicat aquest guardó als seus companys de l'aula perquè, diu, s'han implicat moltíssim amb la tasca de l'entitat que presideix. Aprofito per dedicar aquest guardó als meus companys, a Lluís Barri, a la Dolors de Merlo, a la Roser Maller, a la Marisa, al Josep Maria Torrent i també, no sé si està aquí, no m'ha donat temps a veure-la, a la Carme Guri, perquè de veritat s'han implicat moltíssim en aquesta tasca de l'aula i bé, s'han carregat d'una gran feina gairebé a poc, sense donar-se'n compte. Moltíssimes gràcies. En l'apartat d'entitats, el reconeixement ha estat per l'Agrupació Sardanissa de Calella, una entitat orientada a la divulgació de la dansa nacional de Catalunya que imparteix, entre altres, els cursets adreçats a alumnes de tercer i quart de primària. També ha creat una cobla pròpia oferint audicions de sardanes a l'estiu cada diumenge. L'agrupació també és l'encarregada de l'organització del concurs bàsic de colles sardanistes del Campionat de Catalunya, la Revetlla de Sant Jaume, la Cantada d'Havaneres i l'Aplec de la Sardana durant el primer cap de setmana de juny. Durant el 2015, l'entitat ha estat molt activa amb la capitalitat de la sardana. El president de l'entitat, Ramon Pedemonte, va recollir el guardó del que ha destacat que l'agrupació sardanista garantirà que la sardana sempre sigui viva a Calella i que es facin les coses amb rigor tal com s'ha fet sempre. Pedemonte s'ha mostrat satisfet per la concessió d'aquest reconeixement. Aquest premi potser ens estimularà més a que les coses continuïn fent-se amb aquest rigor i amb, tal com hem fet sempre. I us garanteixo i us garantim des de l'agrupació sardanista que procurarem que la sardana sempre sigui viva a Calella. Gràcies, moltes gràcies. Recordem que els altres finalistes eren Saúl Gordillo i Ruth Martínez en categoria individual i el grup Pavi Moltó i el Club Natació Calella en entitats. L'alcaldessa de Calella, Montserrat Candini, ha destacat que enguany, amb aquesta quarta edició, s'ha consolidat aquest reconeixement que fa la ciutat a persones i entitats que s'impliquen en diferents vessants, on també se'ls agraeix la seva petjada humana i ànima social, sovint anònima. La presentació de l'acte va anar a càrrec de Sònia Muntanyola, presentadora del programa Bon Dia de Ràdio Calella, i va comptar amb les actuacions del mag Aliski Miluna. L'espectacle va ser retransmès en directe per Ràdio Calella Televisió. 5 de la nit.